Us volem explicar un tema interessant que fem des de l'àrea de medi ambient, que és el tractament del tigre dels plàtans. Aquesta és una plaga important que hi ha als plàtans de la ciutat, que ja fa temps que la tenim, per desgràcia, que el que fa és un insecte que el que fa és menjar la saba del... alimentar-se de la saba de les fulles dels arbres, dels plàtans, i és un insecte que es reprodueix molt ràpidament i que el que s'ha de fer són tractaments amb un producte fitosanitari per poder combatre aquesta plaga, perquè molesta les persones, sobretot no pica, però sí que es posa a les cases i per tant té algunes certes molèsties pels ciutadans del que és la ciutat. El que hem fet en aquesta vegada, doncs, amb aquest sistema de millorar la sostenibilitat de la nostra ciutat, és fer un tractament amb endoteràpia. Endoteràpia és una tècnica que el que fem és introduir el producte fitosanitari just a la saba de l'arbre, que de la saba va a les fulles, i a les fulles el que fa, doncs, en aquest producte ja és enverinar aquest insecte que ens ataca el plàtan, i per tant el matem. Hem de dir que hi ha hagut un sector de la ciutat que no ens ha anat prou bé, que hem hagut de fer un tractament convencional, que és la zona dels pisos de la Caixa, però que la majoria de parts de la ciutat ens ha funcionat molt bé, i que l'any que ve, doncs, esperarem millorar aquest tractament i tirar-lo endavant. La metodologia és molt simple, s'agafa els plàtans, cada plàtan a la base del tronc, i cada 25 centímetres es fa un petit foradet, s'hi posa un petit taco, i a continuació amb una pistola injectora, que com veureu després, s'injecten 10 mil·lilitres de producte químic, que és la que quan l'insecte el xupa la saba, doncs queda mort. Clar, hem de tenir en compte que tenim 800 plàtans que volíem tractar. Tot Olot. Que són les zones més urbanes, eh? En tot n'hi ha uns 1.400, però les zones més urbanes, que és on hi viu més la gent, doncs n'hi ha uns 800. Vam començar el mes de juny i, esclar, 800 plàtans tractals amb dos operaris, doncs és laboriós, es necessiten hores. Clar, a mesura que vam anar avançant, els de la Caixa els vam tractar a finals de juliol. I van ser els de dins del riu, que són plàtans de 25 metres d'alçada, no són com aquí al Firal, que tenen 6-8 metres, sinó que els del riu són de 28-30 metres d'alçada. I no sé si és que no vam encertar la dosi, que vam anar tard, i jo crec que va ser un cúmul. Vist l'experiència l'any que ve, intentarem que siguin els primers a punxar-los.